Per accedir al banc integral de dades, s'ha d'introduir l'usuari i contrasenya a l'espai indicat. Aquestes dades es reben per correu electrònic a partir del moment que hi ha un acord formatiu validat. Els alumnes també poden accedir a través del mòbil descarregant-se l'aplicació del BIT, tant en Google Play com en App Store. Un cop introduïdes les claus d'accés, ha de fer clic en el botó Entra. La primera vegada que s'entra al sistema, l'usuari ha de comprovar que totes les seves dades personals estiguin correctes. Per fer-ho, ha de fer clic sobre el seu usuari en la part superior esquerra. Aquí pot modificar la seva informació personal, canviar el seu correu electrònic, seleccionar l'idioma del BIT, assignar una nova contrasenya, etc. A la pestanya Departament d'Educació es pot comprovar que els estudis que s'imparteixen o dels que s'és tutor o tutora són correctes. Si el coordinador del centre fa qualsevol modificació, ha de fer clic sobre el botó Desar dades. Agenda. Aquesta és la primera plana que es veu un cop dins del sistema. A l'esquerra de la pantalla hi ha el menú de navegació, que permet accedir als següents espais: Centre, Entitat, Acords, Gestió d'usuaris, Explotació, Agenda, Missatgeria, Documents, SAU, Servei d'atenció a l'usuari. Serveix per comunicar incidències o modificacions al servei tècnic. Les respostes del SAU es reben a través de les notificacions. Notes versió. Sortir. Cada vegada que s'accedeix al BIT, s'ha d'anar a l'espai Agenda, que també apareix com a pàgina principal. En aquest espai es recullen totes les tasques que es troben pendents i les notificacions i els missatges que s'han rebut. Això ajuda l'usuari a estar al dia de les novetats i a conèixer què ha de fer en cada moment. A continuació, s'expliquen amb més detalls cadascun dels apartats que hi ha. Secció Tasques. Aquí es poden veure destacades les tasques més antigues que estan pendents de gestionar. De la mateixa manera, es poden veure les tasques que estan programades per al dia en curs. Si es passa el ratolí per sobre dels enllaços, el sistema informa a quin alumne correspon la tasca que s'ha de gestionar. En cas de voler buscar tasques pendents específiques, ha de clicar sobre aquest botó. Aquí es pot filtrar la cerca per tipus de tasques, data, estat i persona responsable de la tasca. Secció Notificacions i missatges. Aquí es pot veure un llistat amb els 3 últims missatges i notificacions que no s'han llegit. Si es fa clic sobre la lupa, trobaràs tots els missatges i les notificacions que has rebut. Fent clic sobre el botó de Netejar, desapareixeran del llistat i queden marcats com a llegits. Si es fa clic sobre una notificació o missatge, s'accedeix directament al contingut i aquest no es tornarà a mostrar en el resum de l'agenda. També es pot buscar notificacions o missatges antics a través d'aquests botons. En aquest apartat es pot filtrar per mòdul. A través del desplegable, pots seleccionar si la notificació a cercar és sobre entitat, proposta territorial, acord, valoració, homologació, exempcions, resolucions, període estival, pla d'activitats o tots. També es pot filtrar per l'estat de validació segons si ha estat refutada o validada, per dates i pel propietari de la notificació. Nota: la primera vegada que s'accedeix, reps un missatge de benvinguda amb les claus d'accés. Secció Calendari. A la part dreta de la pantalla hi ha un calendari que informa de les tasques pendents. Els dies amb tasques pendents apareix marcat en color rosat i els dies que són festius apareixen amb un marc de color vermell. Si es vol més informació sobre les tasques pendents per a cada dia, s'ha de fer clic a sobre. A sota apareix un llistat de les tasques pendents per al dia actual. Per últim, si el que es vol és abandonar la sessió, només s'ha de fer clic en el botó Sortir.